El ple municipal de juliol va començar donant a conèixer la renúncia de la regidora del PSC, Verònica Aracil. Dins dels punts a tractar, es va aprovar definitivament el Pla d'actuació municipal després d'un procés de participació on la ciutadania ha prioritzat diferents iniciatives del full de ruta del govern, posant com a primera necessitat seguir treballant en la violència de gènere. També en aquesta sessió es va aprovar una modificació de les àrees bàsiques de salut per la propera posada en marxa del tercer ambulatori de la ciutat, així com un pla de protecció civil. Pel que fa a l'àrea de medi ambient, es va aprovar el pla de verificació d'activitats marcat per la directiva europea i la renúncia de l'Ajuntament a la condició de promotor de la zona de seguretat del terme municipal. A més, en aquesta sessió es va decidir que les festes de caràcter local de 2017 siguin el 5 de juny i el 8 de setembre i es van modificar els estatuts del Consorci Sociosanitari per adaptar-los al marc legal. D'altra banda, en aquest ple de juliol es van presentar 7 mocions de les que només van prosperar 3. Una de Ciutadans per donar suport al benestar social i igualtat de les persones celíaques, una altra de Viladecans Si se puede per un nou model de casals d'avis i una altra d'urgència promoguda pel PP i a la que es van sumar PSC, Ciutadans, Viladecans Si se puede i Guanyem per rebutjar qualsevol iniciativa il·legal per part de les institucions catalanes. No van aconseguir tirar endavant les mocions per reconduir l'edifici de les 7 plantes del carrer de Josep Pallac, ni tampoc la que demanava mantenir el poliesportiu centre i traslladar el sostre residencial a un altre espai. Tampoc van prosperar les mocions per l'obertura dels mitjans de comunicació municipals ni per incrementar els criteris socials i mediambientals en les contractacions.